Quan jo estava escoltant a Mercè Viana parlant de les dones invisibles, que és una situació dramàtica, dura i fins i tot violenta d'una sèrie de persones, unes dones, a la societat rural de la Índia, això em va transportar precisament a uns anys enrere a un document que jo havia estat treballant feia molts pocs dies, on precisament allí mateix, en el Castell d'Alaquàs, en una sala molt prop d'on Mercè Viana estava presentant Les dones invisibles, s'havia pactat el matrimoni de Catalina Cabanilles, una xiqueta que tenia en aquella època 12 anys i 7 mesos i que s'oferia en matrimoni a Luis Pardo de la Casta, el senyor, el que seria conde d'Alaquàs. El temps era l'únic que diferenciava aquell matrimoni d'una xiqueta de 12 anys i 7 mesos en una sala del Castell d'Alaquàs feia 500 anys e Indira, el personatge, la xica que realment relatava, que contava la seva aventura a la Mercè Viana. El llibre te fa pensar, el llibre fa meditar, el llibre te transporta a una situació que, com acaba de dir, des del punt de vista històric, tampoc fa massa anys que es produïa en altres indrets distints a la Índia i que probablement en aquest moment encara malauradament es produeix en situacions o en llocs geogràfics bastant pròxims o bastant propers a nosaltres. És cert que al principi sembla un cant dur, dramàtic, de la situació de la dona en un mitjà rural d'un país determinat. Però jo no voldria deixar de dir que per a mi aquesta obra té també un caràcter optimista, final, veritablement extraordinari. I el recomanaria sobretot com a reflexió. I els diria que no hi ha un canvi, que hi ha d'haver un canvi realment important i que no pensen que el canvi, la gent quan llegeix el llibre, que no pensen que el canvi ja s'ha produït. El canvi encara no s'ha produït en desenes i desenes d'aspectes que es refereixen al treball de les dones, que es refereixen als sentiments de les dones, que es refereixen al futur de les dones.